Fa més de 2.000 anys, un general va convertir-me en territori d'un dels imperis més grans de la història. La capital d'Hispània va néixer a les meves terres. Vaig ser testimoni d'invasions, de robatoris i pobresa. Però també del creixement i l'expansió de les meves terres i de la meva gent. Fa més de 2.000 anys que vaig començar a ser el que sóc avui. Aquesta és la meva història. La vostra història.
avui segueixo sent la mateixa Catalunya. Segueixo fent costat als nostres germans, lluitant per protegir la veritable història, la història de tots vosaltres, catalans. Lluito per ser fidel a totes les identitats que han brollat d'aquesta terra, perquè jo sóc la Catalunya sense fronteres, la Catalunya d'una sola bandera. Recuperem el seny, recuperem la senyera.